El projecte consisteix en un hort on se faran verdures de diferents textures, de colors i amb molt de sabor, que són molt apreciats per a aquest tipus de client, el xef de restaurant de categoria. Bueno, l'aportació que fem a la societat és l'inserció de persones que en una situació de normalitat tenen molt poques probabilitats de tenir oportunitats per treballar. Per nosaltres és innovador el projecte, primer per el tipus de producte que tenim, és un producte molt exclusiu, després pel sector al qui va dirigit, que és la discapacitat per enfermetat mental. El que més m'agrada és que les famílies, quan fem les trobades amb ells, veure el somriure dels pares, dels germans, i també, que no, dels discapacitats, no? I això és el premi.